Nosaltres, en el debat que es va generar, doncs, recollint una mica també l'opinió de molta gent que participava, doncs, dèiem que la nova llei electoral havia de tenir, doncs, uns aspectes concrets, no? Que era, per una banda, fixar una equitat de tracte en totes les organitzacions i forces polítiques que es presenten en unes eleccions, que ara no hi són, i coses tan de sentit comú com que la propaganda electoral es pugui enviar junta i de tothom, no és així. Hi ha els grans partits que tenen, doncs, una tramesa de propaganda electoral gratuïta perquè tenen representació i els altres no. Llavors, els espais electorals i les subvencions també és un camí aquí que hi ha molt a recórrer. Un altre és aconseguir més transparència i una mica, doncs, que el programa electoral sigui com un compromís electoral que, en funció del que dèiem abans de complir o marxeu, doncs tothom estigui d'acord que allò que es diu es compleixi per tenir legitimitat i credibilitat. Un altre és aconseguir que els escons reflecteixin una mica quina és la participació, i amb això, en aquests papers d'aquí, ja es proposava a la llei que ells, Ciutadans pel Canvi, proposaven, doncs, una quantitat d'escons variable en funció de la participació. Hi ha també el debat de com es reflexa el vot en blanc, el vot nul, en la presència en el Parlament. Tot això s'hauria de poder debatre i poder arribar a uns acords que tothom estigués disposat a acceptar i tirar endavant. Llistes obertes desbloquejades podria, doncs, ser un altre pas cap a una democràcia de menys qualitat, podent marcar dins d'una llista els candidats que un vol i no està obligat, doncs, a votar una llista tancada que qui està d'alguna manera maniobrant i fent, doncs, un caciquisme partidista és l'aparell del partit. Aquí, doncs, també afavoriria una relació més directa votant electe i que es poguessin, doncs, els càrrecs estar atribuïts territorialment a una circumscripció. L'elecció directa de totes les persones. Ara es dona l'elecció de segon grau, com hem comentat abans, a les diputacions, als consells comarcals, en una sèrie de llocs. Hi ha persones que havent estat elegits en un lloc estan presents a més de 20 llocs en funció del càrrec que han obtingut. Tot això cal revisar-ho i cal evitar aquesta acumulació de representació i de càrrecs. I per últim, doncs, buscar baròmetres, maneres de fer aquest compliment de les promeses o compromisos electorals. Substituís l'actual paper de la Junta Electoral amb una sindicatura electoral que donés comptes, que retés comptes abans de les eleccions de quines havien sigut les promeses, compromisos, programes electorals, quin havia estat el seu compliment, i en funció d'això, doncs, donar més informació a la ciutadania sobre quan has de votar, doncs, a les persones que vols que et representin, si són dignes de la nostra confiança o no. Llavors, aquesta és una mica la idea de la sindicatura electoral que queda recollida amb aquesta proposta i complementaria. Quan un càrrec electe no compleix amb unes promeses, hi hagués una comissió que en dèiem verificadora dels compromisos, formada per gent al sorteig com un jurat popular, doncs, gent ciutadana de peu, i que permetés dir quines són les promeses que s'han complert, quines no, i quines s'han d'estudiar perquè puguin haver-hi causes, arguments justificats perquè no s'hagin complert, que permetés, doncs, també la participació i la revocació automàtica de qui no compleix.